Nois, avui és un partit molt i molt important. Si perdem, ja podem dir adeu a la Lliga. D'acord? Vinga, som-hi! Mister, i si és un partit tan i tan important, com és que deixa la banqueta l'Iniesta, el Xavi i el Cesc? Tranquil, Puyi. Segons les estadístiques, el Barça fa 57 partits que no perd quan tu estàs al camp. La puta Iniesta és com un ordinador, clar. L'Iniesta. Vinga, paios, a jugar! Ostres! Quin desastre! És que no juguem a res! Tranquil, míster. Segons les estadístiques, des que ets entrenador, mai hem anat al descans amb un 2-0 en contra. Ostres! I ara què? Ara què diuen les estadístiques? Les estadístiques no ho sé, però jo et dic que la cosa està molt xunga, la veritat que sí. Es pot saber què us passa? No ho sé, míster, que estem desmotivats. Eo, eo! Però, Sandra, però què hi fas aquí? I on vas vestit així? Estava esquiant al Pirineu, però quan he vist el partit que estàveu fent, m'he dit, Sandro, cap a Pamplona, perquè no vull ser políticament incorrecte, eh? Però la primera part us han donat un bany. Però tranquils, que per això estic jo aquí, per motivar-vos. O sigui que vinga, va, aupa Barça! Podemos, El Loro, que no està mostrant mal! Vinga, va, veniu. Ja veig que no hi ha res a fer. Mira, almenys m'estalviaré la pasta de la prima de la Lliga. Ostres! La prima de la Lliga, és veritat! Vinga, vamos, va! Vinga. Ai, si és que sóc un motivador nas. Que això ho tenia tot preparat, eh? Gol! Que me parece que lo anula. Què? Això ho han de veure. Què, míster? Que ha sigut per un 3-5, oi? Res. Li he dit que els teixis de grossos per anul·lar aquest gol. Això que has dit és políticament incorrecte, eh? Nois, ja li podem dir adeu a la Lliga. És l'hora dels adeus, ja ens hem de dir adeu serà. La Lliga s'ha acabat. I li hem de dir adéu-siau. Un moment. Potser el Madrid perd amb el Llevant, eh? Sis!